A la faldilla de Montserrat salten els llagostins al compàs dels rats. Quina saga aquests pubills, peix ben fresc cada matí. Ja fa 80 que l'avi primer a peu, després en burro i arreu, ple de sardines en una panera, de valent cap a Montserrat. Per un revolt del Vallès un miracle apareix. La peixateria encantada on 3 sirenes, mare i filla, no se'ls escapa res. Josep Lluís Matiner se'n va al mercat del peix, com el seu pare en Josep. És catxondo i divertit, ja l'ha fent solos de guitarra. Sobre el gel cristal·lí, al compàs dels raps, a la faldilla de Montserrat. Quina saga que ens podria, és ben fresc cada matí. La gent ve a passar-ho bé, jardí de peixos encantats, un ritual anar a la llotja, molt bon peix per menjar. Us ho expliqui algun client, ja fa molts anys que compren els pubills. Aquesta saga de pencaires fa possible que hi hagi mar a Monistrol. Els restaurants de comarques estenen mercaderia, els acudits d'en Joep Lluís, visca el peix amb alegria, visca el peix amb alegria. Els peixos toquen les palmes, els pops la percussió, els clients flipen, es fan amics. Quina saga aquests pubills, peix ben fresc cada matí. Quina saga aquests pubills, peix ben fresc cada matí. Quina saga aquests pubills, peix ben fresc cada matí. Quina saga aquests pubills, peix ben fresc cada matí. Quina saga aquests pubills, peix ben fresc cada matí. Quina saga aquests pubills, peix ben fresc cada matí.